Es una linda mañana. El sol alumbra la ciudad. Tranquila la. Has adquirit aquesta targeta de Bicing? Busques un jove al carrer i li convides a venir amb tu i ajudar-te a arribar al teu destí. Això, no, crea una cohesió social i és una mica contra l'individualisme d'avui en dia. Escoltes, no? Veus, un cadascú necessita el seu Bicing i doncs amb el Bicing ja no és el cas. Ja trenquem amb aquesta filosofia i ens juntem, no? Creem uns petits comunitats de mobilitat dintre de la ciutat. Aparcaments de bicis normals no hi ha. Doncs si ho poses aquí et poses una multa. Acaba de sortir el Bicing des d'aquí, des del pàrquing dels Bicings. Una aposta per la socialització de l'espai públic, el compartir i el desprivatitzar l'ús de la bicicleta a Barcelona. Veiem aquí una família, en concret són tres persones, una d'elles va a la panxa de la conductora i veiem com un Bicing, convertit en Bicing, està fent emergència en aquesta ciutat botiguera de Barcelona, tan addicta a privatitzar l'espai públic, i amb aquesta aposta s'està intentant recuperar l'ús de la bici pública a la ciutat, alliberant-la d'empreses transnacionals com la Clear Channel, una empresa de serveis que ha participat en la reconstrucció d'Iraq, per tant, vincles amb les empreses armamentístiques i a les quals l'Ajuntament de Barcelona ha dipositat el servei d'aquesta bicicleta a la ciutat. S'acaba de produir una situació una mica conflictiva perquè un cotxe de la policia secreta ha aturat els companys que porten el Bicing i li estan demanant la documentació. Acaba d'arribar un cotxe de la grua, de la Guàrdia Urbana, grua municipal, i sembla que es procedirà a requisar el Bicing, una iniciativa que ha durat poc, de compartir la bicicleta en l'espai públic de la ciutat. Perdona, a on us l'emporteu? Al districte 1, i a Rambla 41. I això després es pot venir a buscar o està requisat? Sí, una vegada que nosaltres deixem i quan el propietari, l'amo... No, jo... El tindrà que anar allà i allà li diran què. Nosaltres l'emportem. D'acord.